Ha estat el moment culminant de l'Històrics 23. El capità del Sant Andreu, Alberto García, Albertito, aixecava la Copa, el 5è Històrics per al Sant Andreu, que completa un gran torneig després de superar el Manresa a la final als penals. Doncs sí, era la finalíssima del torneig d'històrics, després de tota una setmana de futbol, de competició. El Manresa, que s'ha tornat a quedar a les portes de guanyar aquest històrics, per segon any consecutiu, i el Sant Andreu, que ha alçat el seu 5è. 5è títol, tercer títol que guanya el Nou Sardenya en les 3 edicions que s'han fet. Alguna cosa els deu motivar del Nou Sardenya, i que igual el Júpiter al palmarès, 5 títols, només tenen per davant el Badalona amb 7, que és el rei de l'històric, com sempre diem. Exacte, i ens podem allargar, però el millor és que veiem el resum del partit, aquest gran partit en 90 minuts al Nou Sardenya, que ha començat a les 6 de la tarda. En directe per Esport 3, bon ambient al Nou Sardenya, també hi ha animació del Sant Andreu, però també del Manresa, hi havia un bon grup d'animació del Manresa, i ha estat el Sant Andreu que ha tingut la primera. Toni Paredes, que abans del descans acabaria marcant el gol andreuenc, ha xutat i ha refusat Marc Vázquez, el tercer porter del Manresa, en 2 temps ha acabat blocant la pilota. El Sant Andreu s'ha agradat d'inici, amb Josu i Pau d'Arbre fent el que volien, aquesta opció per Martí Alonso, que refusa Marc Vázquez de córner, però a poc el Manresa s'ha estirat. Sí, aquí ha tingut una ocasió bona a Aleix Díaz, ara la veurem. L'ha blocat Nil en 2 temps. Aquí la veiem, i això ja és el gol de Vaquero, un dels jugadors més destacats de la jornada. Ha recuperat perfectament el Manresa en zona de perill, s'ha anat de tothom i ha xutat creuat, impossible. Gran conducció i molt ben picada, exacte, impossible per a Nil. A poc el Sant Andreu ha quedat una mica grogui amb el gol, però s'ha tornat a estirar, ha tornat a apropar-se a la porteria manresana, i ha estat Pau Rosales qui l'ha tingut de cap en una acció llarga del Sant Andreu, ja que de fet hi ha hagut una segona opció més endavant. Abans hi ha hagut la pausa d'hidratació, com a cada partit, minut 25. Aquesta és la de Pau Rosales, ha picat amb el cap, i el refús Castillo remata un punt desviat. Exacte, això era just abans del descans, i aquí veiem una altra ocasió claríssima. Al final, protagonitzat per Paredes. Pel Sant Andreu. Paredes es queda 1 contra 1, atura molt bé el porter, i el córner, l'acció mateixa del córner. Aquí no ha perdonat Paredes, la posa Josu, i Toni Paredes de cap, un dels fitxatges d'aquest any, màxim golejador de l'any passat de tercera amb el Vilassar de Mar, i el Sant Andreu l'ha fitxat per competir a segona federació, i avui ha marcat aquest gol que donava l'empat just abans del descans. Exactament. Arribàvem al descans amb aquest 1-1, que ja no es mouria més, però la segona part, amb molts canvis, també està plena d'oportunitats. El Manresa n'ha tingut poques, bàsicament en contraatacs com aquest, en què Tom Diawara remata massa forçat, i el Sant Andreu sí que ha dominat, ha tingut l'opció aquesta de Sergi Serrano, que ha blocat Héctor en 2 temps. Després... Aquí veiem una ocasió per Iker Torres. Exacte, i aquest és un altre contraatac del Manresa, en què Carlos Segura es queda sol i remata alt. Això és el minut 80 llarg. Aquesta ha sigut l'històric del Manresa, passava per aquesta opció. Exacte, i l'última ha estat aquesta del partit, Alexis García de falta per al Sant Andreu, minut 93, l'ha enviat fora. S'han decidit els penals, ha marcat Albertito i 3 companys més del Sant Andreu, i n'ha fallat 2 al Manresa. Sí, han fallat David Pons i Bioque, i per tant 2-4 a la tanda, favorable al Sant Andreu, que ha aconseguit així el seu 5è històrics. Que s'han dut l'històric, exacte. Al final del partit hem parlat amb el capità del Sant Andreu, que després veurem que veiem ara, ja podem dir ara que ha estat també l'MVP del torneig, el jugador més valorat, Alberto García, Albertito, amb qui hem parlat d'aquest títol, i de títol individual i títol col·lectiu. Doncs som aquí amb Albertito, jugador destacat del Sant Andreu durant tot el torneig. Què tal? Content d'aquesta final que us endueu? Sí, contento. Al final es un torneo de pretemporada, pero bueno, sirve para irnos conociendo con los nuevos compañeros, y siempre viene bien ganar un torneo así. Com has vist l'equip aquests dies? Bien, es lo que te digo, somos compañeros nuevos, hay que adaptarse un poco unos con otros, pero bueno, de momento los partidos que llevamos y los entrenos que llevamos nos estamos adaptando bien, y estoy contento. A més del premi del torneig per tot l'equip, t'endús l'MVP individual, suposo que també content per aquest reconeixement. Sí, bueno, dicen que es tongo, pero no sé por qué. Pero bueno, sí, contento por este premio, y bueno, esperemos seguir así. No és tongo, ho decidim l'equip de premsa, prometo que no és tongo. I per últim ja, com enceteu a l'inici de curs, com les veus, què esperes aquest any també, que estreneu categoria i serà un any exigent? Al final será un año complicado porque es una categoría nueva, sí que es cierto que nos hemos reforzado bien, pero bueno, intentaremos, primer objetivo es salvarse, y luego a partir de ahí, si la cosa va bien, pues mirar hacia arriba. Doncs molta sort pel curs i guarda el trofeu, que insisteixo que no és tongo, Doncs hem escoltat l'MVP de la final, Albertito. Ara ens passa com cada dia, donem la benvinguda a la Núria Sanz, que ens portarà els protagonistes, els entrenadors, els que han estat a la banqueta, Xavi Molist i Xavi Coromines. Els Xavis, comencem amb Molist, del primer amb qui hem parlat, el míster de l'equip guanyador, Sant Andreu, molt content Molist amb l'actuació dels seus durant tot el torneig, però especialment avui també, que els permet endur-se la Copa a Sant Andreu. Optimista també pel que ha de venir, ve un curs molt exigent pel Sant Andreu a segona federació, i em feia aquesta valoració Xavi Molist.
amb Xavi Molís, campió amb el Sant Andreu, tercer històrics en el teu compte particular, però més enllà del títol, que evidentment fa gràcia, què destaques del que has vist avui de l'equip en aquests 90 minuts de la final? Bueno, el primer, i ho he dit cada dia, és que no es lesioni ningú. Amb això sortim bé, tinc la plantilla al complet per començar a treballar el dimarts, o sigui que perfecte. I després veig coses bones de l'equip. Hi ha coses que s'han de millorar, és pretemporada, portem 2 setmanes, hem treballat només defensivament, però després hi ha moltes coses que s'intueixen de que l'equip pot fer molt bé. I al final em quedo amb això, sobretot que crec que tindrem un equip per tenir la pilota, per jugar bé, per intentar disfrutar i que la gent que vingui, sobretot la gent nostra que disfruti veient l'equip, després que siguin competitius, que treballin, que tot això és una cosa que s'ha de portar, però després que puguin jugar bé i aquesta és la idea. En aquesta final heu sortit molt còmodes, us ha vist que dominàveu el partit, amb el gol del Manresa sí que us heu vingut una mica enrere, però entre l'empat abans del descans i sobretot la segona meitat que ha estat de domini bastant clar vostre, suposo que també s'ha vist maduresa de l'equip per saber-se sobreposar a les situacions que van sorgint en un partit. Sí, crec que hem començat bé, però després sí que és cert, amb el gol del Manresa també no hem estat ben ajustats en tema dels dos centrals, que vivien molt còmodes, laterals també. Després el Manresa apretava bé, hem hagut de canviar coses per dins, al final jugar amb 2 davanters ens faltava un jugador per dins, hem intentat fer una sortida diferent, que ni hem practicat, però bueno, els jugadors són intel·ligents i ho han sapigut fer, i hi ha hagut un moment a la segona part, la primera part al final, que hem començat a estar una mica millor. Després sí que és cert, hem tingut la sort del gol que ens ha ficat al partit, havia tingut Paredes just l'anterior un mà a mà que no ha marcat, però després el córner ell ho ha solventat i ha marcat, o sigui que perfecte. I la segona part crec que ha estat un monòleg, hem tingut la pilota, hem estat jugant gairebé sempre a camp contrari, ells sí que és cert que a les sortides a la contra, ho havia dit ja, són avions i al final costa molt parar-los si no ho fas bé, i bueno, al final crec que el resultat per nosaltres ens ha quedat curt, perquè crec que podíem haver marcat algun gol a la segona part, tot i que ells també, però sí que és cert que al final la victòria dels històrics fa que puguem marxar contents a casa. Perfecte, doncs moltes gràcies i molta sort d'aquest curs. Moltes gràcies a vosaltres. I d'un Xavi a l'altre Xavi, Xavi Coromines, que s'estrena a la banqueta del Manresa, s'estrenava també a l'Històrics i també ja has pogut parlar al final del partit. Sí, sobretot molt agraït Coromines per ser al torneig, ha acceptat que han estat molt a gust tota la setmana, al final venir des de Manresa 3 vegades aquí al Nou Sardenya, doncs t'hi passes moltes hores, no? Però molt content, Xavi Coromines amb l'experiència, ha donat les gràcies a tot l'equip també, i sabent greu que s'ha escapat la final a l'últim moment, als penals, però així tot molt content també amb la feina dels bagesans. Vinga, quasi. És que soc molt de Barcelona, diu. No, i això, i molt content, i feia aquesta valoració dient i acabant que espera tornar-hi l'any vinent. Doncs som aquí amb Xavi Coromines, que l'hem tingut aquí tota la setmana, i avui ens acomiadem, no de la millor manera, perquè s'us ha escapat la final a l'últim moment. Quina valoració fas del partit? Bueno, primer de tot, felicitar tant a l'organització pel torneig, perquè hem estat molt còmodes, i també al Sant Andreu pel torneig que ha fet. Al final la valoració nostra és molt positiva, hem competit tots els partits, l'equip ha anat de menys a més, estic molt content amb el treball que ha fet tots els jugadors, era una situació molt exigent per nosaltres avui, amb 3 partits abans jugats durant la setmana, i els jugadors s'ho han deixat tot i estic molt content per ells. Ahir deies que veníeu de molta càrrega setmanal, la bona i mala notícia és que la cosa no para, comenceu ja de seguida. Què t'esperes d'aquesta pretemporada i sobretot de l'inici del curs? Bueno, espero que l'equip segueixi donant passes cap endavant, que segueixi millorant. Demà tenim un merescut descans i dimarts tornarem a la feina. Al final són moments i dies importants per nosaltres per seguir millorant amb l'equip i esperem que arribem amb un bon to i preparats pel primer partit de Lliga. I a títol personal, doncs, encetes aquesta etapa, nervis, il·lusió, suposo? Il·lusió i moltes ganes. Molt content d'on estic, m'estan tractant molt bé al Manresa, la veritat que crec que no podia haver parat a un altre lloc millor. Estic molt content i molt agraït amb la gent que estic treballant i sobretot això, molta il·lusió i moltes ganes per començar. Doncs des del torneig desitjar-te tota la sort del món en aquesta nova etapa i esperem tenir-te aquí l'any vinent, que sempre és un gust tenir-vos. Moltes gràcies i així ho espero també jo també. I com cada nit donem la benvinguda també al Carlos Fanlo, que avui no ens parlarà de la jornada de demà. No, perquè la jornada de demà serà de descans i cadascú farà el que vulgui. O desgraciadament demà no tindrem futbol aquí al Nou Sardenya, però sí que ens ha parlat amb altres protagonistes com el jugador promesa. Sí, companys amb Enric Vaquero del Sant Andreu, i és curiós perquè el jugador promesa va fer una gran semifinal, va donar una assistència de gol, avui ha marcat un gol amb el Manresa, i el que ens dirà és que va arribar a fer res. Fa un parell de dies i ell va dir, sí, jo jugaré a Històrics i ha guanyat el Premi Promesa.
podem escoltar i ell ja ens ho explica. Enric Vaquero, jugador del Manresa. Doncs aquí estem amb Enric Vaquero, jugador de revelació, que ens deia que ha arribat pràcticament fa 2 dies. Ha jugat semifinal, final, el temps per donar una assistència, fer un gol. Quina arribada, no? Sí, molt content que tot hagi sortit bé. Vaig arribar fa 2 dies d'un viatge llarg de 9 hores amb cotxe i el primer que vaig fer va ser dir que sí que arribava pel partit del dissabte i res, molt content. Una llàstima que s'escapi aquest torneig per la tanda de penals. Sí, una llàstima, però bueno, l'equip ha competit superbé i segur que per la temporada tot anirà molt millor. Heu començat forts, poder a la segona part, comentava el míster que heu tingut que treure una miqueta d'aigua de darrere, com ho has vist tu? Bueno, jo he arribat fa 2 dies, però es veu que portàvem molts partits ja amistosos, molta càrrega a les cames i s'ha notat a la segona part. I la gent ja estava molt cansada, però han aguantat superbé i fins als penals, que és una loteria. Doncs felicitats, Enric. Moltes gràcies. Merci. El premi al millor golejador se l'han endut 2 jugadors que no han estat avui a la final, Boris Garrós del Cerdanyola i Raül Ferrer de l'Europa, van marcar 2 gols, per tant ja se'ls farà arribar aquesta distinció més enllà d'haver-ho comunicat a xarxes. Avui el partit ha estat especial perquè era una final de l'Històrics, que no és poca cosa, però també per l'àrbitre del partit, Bruno Montoro Ferreiro, que avui s'acomiadava de l'arbitratge, va decidir tancar una etapa de 17 anys arbitrant, i això que en té 33, per tant va començar amb 16, i va decidir que la final de l'Històrics seria el moment per tancar aquesta etapa. A la prèvia del partit que fem amb Esport 3, en col·laboració amb Esport 3, hem pogut parlar amb ell, entrevistar-lo per veure quines sensacions té. Hem vist una imatge molt tendra també al final del partit, amb passadís, molts companys que han vingut a veure el seu últim partit per tal de fer-li un petit homenatge a Montoro Ferreiro. Ja se'ns deia. Bruno Montoro Ferreiro dirigirà avui la final de l'Històrics, un partit especial, no perquè sigui la final de l'Històrics, que ja ho és prou, sinó perquè serà el teu últim partit arbitrant. Com et sents a les portes d'aquest últim partit? Doncs molt content. O sigui, sí que és veritat que és una trajectòria llarga, per mi almenys, de 17 anys, i o sigui, és un gran lloc per acomiadar-se, la veritat. Has dit que 17 anys arbitrant, tens 33 anys, vas començar ben jove. Què t'endús d'aquesta etapa en una feina tan posada a l'ull de l'huracà a vegades, no? Com és la d'arbitrar? Pues molta formació personal, la veritat, i sobretot les persones que he conegut. O sigui, realment aquest camí amb els companys que tinc, amics i tal, que potser també estaran avui aquí, doncs realment és el que em quedaria. Has arbitrat a segona federació i a segona divisió B abans que es convertís en segona federació. Suposo que t'endús duels de molt nivell i el d'avui, per exemple, t'acomiades amb un partit entre 2 equips de segona federació. Per tant, suposo que també dona ganes retirar-se amb un duel de nivell. Sí, la veritat és que mira, ha quedat una final de segona ref, que just és la categoria que deixava. Sí, realment, no et diria, potser d'aquests és dels meus millors partits. Són vaig fer en el seu dia un Europa Sant Andreu, són aquests partits que després queden guardats una miqueta a la memòria en el trajectòria arbitral. A l'Històrics els àrbitres us serveix també per posar-vos en pràctica amb diferents facetes de partits de 45 minuts, alterneu a vegades el triplet arbitral, un línier dirigeix un altre partit, també és un bon torneig per fer pretemporada en el vostre cas. Sí, en aquest cas, en concret per mi, serà com un final, però és veritat que va molt bé per l'inici de temporada dels àrbitres. Per realment els amistosos a vegades potser els hi falta una miqueta d'intensitat, i aquest és un torneig sèrio de pretemporada en el qual ja realment has d'arbitrar ja posant-te les piles. I l'última, quan un jugador retira sempre se li pregunta, i ara què? En el teu cas, Bruno Montoro Ferreiro, ara què? Doncs ara intentaré fer no un pas cap enrere, sinó un pas cap al costat i fer una altra funció en el comitè, ajudant d'alguna altra forma. A veure què trobem. Perfecte, doncs moltes gràcies i molta sort en el futur. A vosaltres, que vagi molt bé. Hem deixat ja els tamborets per primer i únic cop aquesta temporada i tancarem aquí el programa especial, els programes que fem de resum de l'Històrics. Primer, amb la foto del dia, que òbviament avui no tenia cap secret, la foto del dia és aquesta, els jugadors del Sant Andreu aixecant el títol, el seu 5è Històrics, el Nou Sardenya després d'aquesta gran final i d'aquest gran torneig que hem viscut aquesta setmana. I no marxarem sense dir-vos que això no s'ha acabat, que encara queda una segona part, més i millor, el 31 d'agost al Municipal de la Verneda, al Camp del Júpiter, on viurem l'Històrics femení. Recordem, començarem un dijous, 31, no? El dijous 31 i acabarem el diumenge 3 de setembre. Un autèntic luxe comptar amb l'Històrics femení també, on tornarem a comptar segurament amb la gran majoria de voluntaris que ens han, un autèntic exèrcit que han fet possible aquest torneig d'històrics entre molta altra gent. Ara potser esteu veient això i penseu que estem en un zulo sols, però aquí darrere hi ha molts voluntaris que faran una mica de soroll.
tota la gent que heu anat veient amb aquest polo rosa d'aquest any, que ha triomfat bastant, doncs donar-los el nostre sincer agraïment per la seva feina i que han estat indispensables. El torneig no s'hauria pogut fer sense ells, vull dir que el nostre aplaudiment i el nostre jaleo cap a ells, que com fills a nosaltres. I per acabar us deixarem en tots els gols de l'històric, sabeu quan han sigut, no? Ahir vas dir 17 ahir, per tant... Correcte, 19 gols, gens malament, una molt bona xifra. Alguna preferència? Ostres, això ens ho guardem per fer contingut durant l'any. Sempre diem, durant l'any hem de fer coses, si no fem res, doncs podríem fer... Fem moltes coses, el que passa que no per l'històric. De l'històric, Jo em quedo amb el de Boris Garros. Toma, ja ho tens clar. El gol que va generar el debat de si era golaç o no, el porter... Bueno, durant l'any ja farem alguna enquesta de millor gol i amb això marxarem. Per tant, gràcies per seguir-nos, gràcies per venir a Històrics i fins l'any vinent. Ens veiem aviat. Que vagi bé.